volem democratitzar aquesta festa, la Networking, i per això us presentem els Premis Networking! Hasta que salga el puto sol! I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message. I feel the pressure under more scrutiny. And what I... Estàs bé? Sí. Estàs viu? Sí. No sé què ha passat, és com si ens hagués aixafat una pisonadora, tio. Mare meva. Tu. Què passa? Que allò dels Premis Networking s'ha tirat endavant. Què dius? Però si ho vam anunciar ahir, això. I el 10 de desembre ja obren inscripcions, però si ja estan obertes, què dius? I ara què fem? Jo què sé, però jo me'n vaig a putar. Hòstia! Ei, tu. He vist unes coses molt rares al lavabo. I això? Ho has vist? Ei, tu! Sí, tu! Mira això, és el vídeo promocional dels premis. És que no entenc res, és cutre. A més, sortim nosaltres, que no té cap sentit. Jo no ho entenc, què està passant aquí. És que no pot ser, és que uns premis com aquests s'han de presentar com es mereixen. Saps què? Truca tu al Nacho, que jo trucaré a la Laura. Truquem. Nacho, necessitem ajuda. Ho hem d'arreglar d'alguna manera. Laura, què m'estàs dient? Que els premis se celebren el 21 de març? Doncs ara venim. Va amb botó. Que és el meu cotxe. Va. Va. Vale, nois, anem per feina. Primer de tot, aquests premis han de ser memorables. Avui us explicaré els punts claus per portar una campanya de comunicació a la perfecció. I són tots aquests. Començarem coneixent el nostre públic objectiu. Vale, entesos. Doncs el primer que hem de fer és anar a conèixer el nostre públic per fer uns premis networking com cal.